Nosaltres som botiguers, vull dir, jo soc botiguer de tota la vida i m'he hagut d'adaptar a les noves tecnologies i des de fa 6 anys faig formació de noves tecnologies, però adaptat. Clar, he necessitat formació i la formació és la peça clau. No? Primer han d'entendre aquest nou consumidor, han d'entendre que les maneres han canviat d'interactuar i hem de preparar estratègies digitals cap a aquest nou consumidor.